Mary, Què vols, pesat? t'assembla bé si faig el tutorial del Plenus? El Plenus 1 o el Plenus 2? El Plenus 1. Però si el Plenus 1 és vell. Sí, home, a veure, que el Plenus 2 també el tinc, però si no he fet el tutorial del Plenus 1, pues, tampoc no faré el tutorial del Plenus 2, no? Fes els dos junts, que així no m'hauré de tragar dos vídeos. Que faci els dos? No, però que després els vídeos queden massa llargs. Mira, fem una cosa. Farem un tutorial del Plenus 1 i, si us agrada, farem el tutorial del Plenus 2 i els compararem. Si no us agrada, també. Amigues, amics, taulaplanistes, avui us portem un tutorial d'un joc clàssic, un joc familiar d'aquests que tant ens agrada a la taula plana. Doncs aquest Plenus és un joc dels primers que van entrar, un joc dels que ja fa temps que tenim a casa, però encara no havíem fet el tutorial. Havíem parlat amb alguns viatges, acostumem a portar-nos-el perquè és molt senzill de portar i, com veureu, és molt senzill de jugar. Llavors, canviarem la càmera i us explico com jugar al Plenus 1. Doncs aquí tenim el Plenus, un joc familiar d'Inca i Marcus Brand. És un matrimoni creadors de molts jocs de taula, entre els quals hi ha tota la sèrie d'Exit, aquests escape rooms. Amb una partida no en tindràs prou. Veieu que Plenus el tenim en català, aquí la tapa al revés, com sempre. El joc el tenim en català, és independent de l'idioma, però les instruccions, entre les quals tenim italià, portuguès, castellà i català. Recomanat a partir de 8 anys, d'1 a 6 jugadors, o sigui que té mode solitari, i partidetes de 20 minutets, partidetes ràpides. Llavors, obrim la capseta i veureu que no porta massa cosa. Porta les instruccions. Aquí tenim les targetes, que cada jugador tindrà una targeteta d'aquestes. Les targetes venien aquí sota. A veure si se'n veu. Tinc aquí uns rotuladors. Això és marca de la casa. Aquests són els rotuladors que venen amb la capsa. I aquest és el bloc, aquí, aquest és el bloc de notes, doncs, per anar repartint a cada jugador. Tenim moltes partides aquí per fer, però, com us he dit, jo vaig agafar i em vaig plastificar unes quantes targetetes d'aquestes, uns quants papers, i així puc jugar amb un rotulador d'aquests que després puc esborrar i llavors aprofito una miqueta més. Llavors, què agafarem? Agafarem un rotuladoret d'aquests que et venen aquí de sèrie. Bé, doncs vinga, ja tenim rotulador i el principal del joc, a part d'aquesta targeta personal de cada jugador, doncs tenim 6 daus, 3 de color negre i 3 de color blanc. L'objectiu del joc serà, utilitzant aquests daus, seleccionarem la combinació que ens agradi més. Ara us explicaré quines combinacions podem agafar. I l'objectiu és fer punts marcant caselles de colors. Utilitzant el dau de números i colors, doncs haurem d'anar marcant les caselles aquí dels colorets i segons anem completant una sèrie de columnes o una sèrie de colors, doncs tindrem més punts al final de la partida. Llavors, al final de la partida guanyarà el que tingui més punts. Objectiu, que quedi clar, perquè la Mary a vegades diu «Però què hem de fer? Digues l'objectiu final». L'objectiu és completar caselles i sumar punts. Ara us explico la mecànica. Deixarem el bloc aquí. Tenim el rotuladoret aquí a punt. Per què? Perquè, primer, el jugador inicial el que farà és llançar tots els daus. Llavors, jo tinc aquest toc que jo sempre els agrupo per veure millor.
Val. Llavors, tenim aquí aquestes opcions que han tocat. Val? Ens ha tocat el número 3, el número 3 i un interrogant. I l'interrogant seria un comodí. No tenim el número 6, en aquests daus no hi ha número 6, tenim tots els números, excepte el 6, que tindrem un comodí. Un comodí vol dir que podrem fer servir aquest comodí i direm el número que ens interessi. Val? De la mateixa manera també tenim aquí els daus de colors. Tenim aquí, ha sortit ara, el color rosa, el color taronja i el color blau. Hagués pogut sortir el color negre, que també seria un comodí de color. Aquí en aquest joc tenim 5 colors, no? 5 colors, verd, groc, blau, rosa i taronja. Llavors, si ens surt el negre i l'utilitzem, doncs serà un comodí. Llavors, hem de decidir quina combinació d'aquestes ens interessa. Llavors, per exemple, podríem agafar un 3 rosa o un 3 taronja o un 3 de color verd o, aquest com que ha sortit repetit, o un comodí, qualsevol número de l'1 al 5 amb color rosa, color taronja o color verd. Cada jugador ha de triar una combinació. Les 3 primeres tirades es dona una mica de peixet i tothom pot agafar qualsevol combinació. Pot ser repetida. El jugador inicial tria aquesta, doncs un altre també la pot triar. Això a les 3 primeres tirades. Després, a partir de la tercera tirada, ja el jugador inicial, si li agrada aquesta combinació, se la quedarà i l'apartarà. I la resta de jugadors tindran el que quedi. Llavors, ser jugador inicial i poder triar primer interessa. Les 3 primeres rondes, les 3 primeres tirades de dau, doncs, com dic, són gratuïtes. Llavors, agafaré aquesta, el 3 rosa, val? Jo agafaré el 3 de color rosa. La primera que fem, la primera que marquem, sempre ha de ser de la columna central. La columna H, que està marcada en vermell, està aquí. Ens diu que aquí és la primera que hem de començar. Llavors, si jo m'agafo el 3 de color rosa, doncs he de marcar, començant per la columna inicial, 1, 2 i 3, o aquesta d'aquí dalt, la que vulgui. 1, 2, però han de ser seguides. El conjunt ha de ser seguit i si és un 3, me n'he de marcar 3. Si no m'hi caben, no el puc fer servir. I si aquí hi havia 4 espais, doncs se'm quedarà un espai buit. Jo he agafat el 3 rosa, em queda aquí una sense completar, no passa res. Ja a la propera necessitaré, això sí, necessitaré un 1 rosa per completar aquesta, si la vull completar. Els altres jugadors també triarien la seva selecció de daus i la primera ronda s'hauria acabat. Passaríem els daus al segon jugador. El segon jugador, què ha de fer? Doncs llançar. Doncs vinga, tornarem aquí a llançar. Tenim rosa, negre i blau. I després també tenim un 1, interrogant i interrogant. Llavors, què puc fer? Segona tirada. A partir de la segona tirada, totes les caselles que jo marqui de la meva selecció hauran de ser o adjacents amb alguna casella que ja tingui marcada, adjacent ortogonal, és a dir, aquesta blava doncs seria adjacent aquí, aquesta d'aquí està en diagonal, no seria adjacent, o de la columna inicial. Llavors, si per exemple aquí hi hagués un 4 groc, doncs jo podria ara marcar el 4 groc perquè parteixo d'aquí de la filera principal. O sigui, podria fer o adjacent o de la filera principal. Aquesta és la restricció ja per tota la partida. Jo vull completar aquestes blaves, però un 1 és molt poc. Llavors jo què faig? M'agafaré el blau i l'interrogant. Llavors l'interrogant hem dit que és el número que jo vulgui de l'1 al 5. Llavors què faré? Doncs mira, faré com que està adjacent amb aquesta, doncs marcarem 1, 2, 3, 4
i 5. Val? Utilitzant un comodí, he fet servir aquesta com si fossin 5. Com que he fet servir el comodí, doncs aquí a baix tenim una filera que ens diu amb l'interrogant, clarament és el dibuix del comodí. Llavors jo aquest comodí ja l'he gastat, l'he fet servir, l'he utilitzat, doncs me'l tatxo. Val? Jo ara tinc un comodí menys perquè tenim una sèrie de comodins que, si se'ns esgoten, ja no els podrem fer servir. Cada comodí que no fem servir serà un punt al final de la partida. Llavors hem de calibrar a veure si val la pena gastar el comodí o no gastar-lo i mirar bé d'intentar gastar-lo quan realment el necessitem, quan el vagi bé. En principi, jo ja l'he gastat, l'he marcat i ja està. Els altres jugadors farien el mateix. Tornaríem a tirar. Tercera tirada. Ara ja coneixeu els comodins i ja coneixeu els números i els colors. Jo aniré repetint segurament perquè em repeteixo més que el xoriço. Tenim el color groc, el color verd, l'1, el 3 o l'interrogant. Color groc, color verd, 1 o 3. M'agafaria el 3 groc. M'agafaria el 3 groc i marcaria, doncs, 1, 2 i 3. Acabo de marcar una estrella. Sí, ja ho heu vist. Aquestes estrelles convé marcar-les, estan repartides en diferents colors per tot el full. Aquestes estrelles, si no les marquem, al final de la partida doncs, ens restaran 2 punts. Llavors, interessa també marcar-les, tapar les estrelles. Llavors, jo acabo de fer 3 groc, acabo de tapar. És la tercera tirada que hem fet. Ara, el que li toqui jugar al jugador inicial llançarà i ara sí que ja comença el ball de bastons. Per què? Perquè els daus, doncs, el primer jugador, el jugador inicial, triarà i se'ls apartarà. I aquests ja no els podran utilitzar els altres. Es queda el 3 taronja, se l'aparta i llavors la resta de jugadors doncs, han d'intentar posar això. Seria de color verd, només hi ha opció de color verd, i un 1 o un 4. Doncs mira, un 1 o un 4 està bastant fumut perquè, podria anar cap aquí, amb un 1, tapar l'estrella. Aquí, amb un 1 podia tapar l'estrella aquesta, o un 4, doncs, fer 1, 2, 3 i 4. Quedarien una en un costat i una en un altre, buides. Llavors, agafaré l'1 verd. Agafo l'1 verd i el marco. Vinga, seguirem jugant així i anirem marcant números i colors. Hem d'agafar sempre una parella. Si en el cas que surt una combinació que no ens agrada o no ens va bé perquè no tenim cap adjacent d'aquest color o que no ens hi cap, doncs podem decidir, si no hi ha comodins a gastar, podem decidir no col·locar res, no fem servir el dau i prou. Seria com si passéssim, en aquella ronda no marquem creus. Si som el jugador inicial que no marquem creus, doncs la resta de daus queden tots disponibles. A veure, tenim aquí l'1, el 4 o el 5, el blau, el groc. Doncs mira, farem el 4, m'agafaré el 4 blau, i llavors faig, mira, 1, 2, 3 i 4. Completo tota aquesta sèrie de 4 i estic més a prop de fer la primera columna. La primera columna us he d'explicar què vol dir això de les columnes perquè la principal font de puntuació del joc és completant columnes, de dalt a baix. 2, 4 o 3 i verd, groc o taronja. Doncs mira, tenim aquí l'exemple. Si el jugador inicial no ens aprèn, agafa aquesta, per exemple, i se l'aparta, doncs d'aquestes que queden, jo dic, mira, 2 taronja. Llavors, 2 taronja, em marcaria aquí, em marcaria 1 i 2 de color taronja. Què he fet aquí?
acabo de completar la columna H. Val? De dalt a baix la tinc completa. Llavors, quan tothom ha marcat les seves creuetes amb aquesta ronda, amb aquesta tirada, dic, he completat la columna H. Llavors, el primer o primers que completin la columna s'emportaran la bonificació de dalt, el número de dalt. En aquest cas, jo, com he completat la columna H, em marco el número 1. Ja tinc un punt que serà pel final de la partida. La resta de jugadors, aquí s'hauran de marcar una creu. Per què? Perquè ja no són els primers en completar la columna H. Tornem a tirar. Vinga, va, que això és superràpid. Vinga, al final és números o colors. Això és com un bingo. Ja les males llengües diuen, això és com el bingo xinès, diuen. No sé si és el bingo xinès, no el conec. A veure, combinació que no m'agrada. Llavors, el que faré, també ho puc fer, és agafar aquests dos, val? És a dir, comodí de color i comodí de número. Llavors, dos comodins que gasto, 1 i 2, agafaré com si fos el 5 de color verd, val? 1, 2, 3, 4 i 5. El paperet se'ns anirà omplint si completem columnes. Imagina't que aquesta també la tenim. Doncs completem aquesta. Després aquesta, si l'hem fet segons, doncs marcaríem aquí. Què passa? Que quan algú completi totes les caselles d'un mateix color, val? Jo en aquest cas ara he omplert les caselles de color verd, doncs també ho diria, diria, he completat totes les verdes. Llavors jo em marcaria la bonificació d'aquí el primer, soc el primer en acabar les verdes, 5 punts tindré, i la resta, doncs, a la primera ja se la tatxaran. No poden ser els primers, se la tatxaran igual que abans hem fet amb les columnes, i quan completin algun color, doncs, aquests se'l marcaran. També és igual si és segon, tercer o quart, el que sigui, quan algú tingui algun color completat, doncs se'l marca, encara que no sigui el primer, val? Pot ser el segon, doncs me marco les verdes. Seguim marcant perquè la partida continua, la partida va avançant, jo vaig marcant caselles, imagineu que aquí vaig tirant daus i agafant una selecció la que més m'interessi. 2, 3... Val, i llavors mira, aniríem aquí marcant, anem fent trampetes per ensenyar l'exemple, anem marcant i imagineu que jo ara em queda i marco el meu segon color, és a dir, totes les blaves ja les tinc marcades, no me'n queda cap per marcar de blava. Llavors jo em marcaré, si sóc el primer, em marco la rodona. Si algú havia fet les blaves, jo tenia una creu perquè jo no podia ser el primer, però sí que puc ser segon, tercer o quart. Llavors me marcaria la bonificació la segona, val? Això provoca el final de la partida. És l'última tirada. La resta de jugadors tenen encara aquesta selecció per acabar de marcar aquest torn, però ja no es jugarà cap torn més. Llavors, ara ja serà el moment de comptar els punts. Val. Llavors, com procedirem a comptar els punts? Aquí, què ens diu? Bonus de colors. Bonus de colors vol dir que jo sumo els punts dels colors que tinc. En aquest cas, 5 més 3. 5 perquè he sigut el primer dels verds, 3 perquè he sigut el segon, o el tercer, o el quart dels blaus. 5 i 3, doncs, 8 punts. De la A a la O, aquí ens diu, no? De la A a la O vol dir de les columnes des de la A fins a la O. Quina puntuació he anat guanyant, val? Aquí res, aquí res, aquí res. No he completat columnes, però la E sí que m'emporto 2 punts, 2. Aquí, a la F,
he quedat... Bueno, l'he completat, però he quedat amb un punt. O sigui, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doncs vinga, 11 punts. Els comodins, que es vegin, els que no estan marcats, que no hem gastat, un punt. Jo he gastat tots aquests i no n'he gastat 3. Doncs tindria 3 punts. 3 punts aquí. I després les estrelles que no he tapat, una estrella i 2 estrelles. M'he quedat amb 2 estrelles i són 2 punts negatius cada estrella. Per tant, menys 4 punts d'estrelles. Al final haurem de fer la suma. 8 més 11, 19, 19, 20, 21, 22, 22, menys 4, 18. 18 puntets, hauria fet 18 puntets. Aquest és el joc. Simple i efectiu. I ja està, canviarem la càmera i acomiadem el vídeo. És aquest Plenus molt recomanat. Com us he dit abans, els últims viatges agafo jocs per anar de viatge o per anar fora i és un dels jocs que és super senzill de portar. Agafes les targetes, agafes els daus i agafes el rotulador si vols o llapis o el que sigui. Espero que us hagi agradat i us emplaço a veure el tutorial del Plenus 2. El Plenus 2 és una evolució d'aquest Plenus 1. És una miqueta més complicat o més estratègic. I després del vídeo del Plenus 2 doncs ja valorarem a veure quin és millor, si són compatibles o no, si ens quedem amb un, o ens quedem amb l'altre, o ens quedem amb els dos. I ja està, si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li al like, que és gratuït i m'ajuda molt. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula... Plenus! Adéu!